Bé, doncs, molt bona tarda a tothom. Iniciem una nova edició dels debats d'educació, la penúltima, de fet, del curs actual. Ens trobem novament en aquest magnífic auditori, perquè el Museu d'Art Contemporani de Barcelona col·labora, com sabeu, de manera sostinguda en aquesta iniciativa. Hem de donar, doncs, per tant, d'entrada les gràcies al MACBA per les facilitats que en dona a l'hora de portar a terme aquests debats en aquest espai i també per les facilitats que ens ofereix per l'enregistrament en aquest espai que ja ha esdevingut el nostre espai habitual. Recordar-vos, doncs, pels no habituals, que Debats d'Educació és una iniciativa de la Fundació Jaume Bofill i dels Estudis de Psicologia i Ciències de l'Educació de la Universitat Oberta de Catalunya. Amb una trajectòria, de fet, de gairebé ja 10 anys, podem dir que Debats d'Educació s'ha consolidat com un fòrum de discussió obert a la ciutadania en general, als agents socioeconòmics, polítics i culturals del nostre país i singularment també als especialistes i professionals del sector de l'ensenyament. Es tracta i aquest és el nostre propòsit, d'enriquir el debat amb perspectives provinents del nostre context més immediat, però també d'incorporar, com en el cas del dia d'avui, òptiques alternatives que podem trobar en el panorama internacional, que ens ajudin a repensar quins són els reptes que ha d'encarar l'educació, que continuem considerant una peça bàsica per al present i el futur de la nostra societat, i de quina manera podem afrontar-los. Seguint aquest propòsit, aquest curs, ja hem comptat amb la intervenció de la professora Isabel Soler, amb qui hem abordat els desafiaments que planteja una qüestió tan fonamental com la competència lectora, com a clau per l'aprenentatge, i més recentment també hem comptat amb la presència del filòsof i pedagog José Antonio Marina, amb qui hem pogut debatre entorn del paper de la família i també de l'escola en l'educació del talent. La web dels debats d'educació sabeu que posa a la disposició totes aquestes ponències, totes des del bon començament, i per tant, diguem-ne, aquí hi trobareu tot el material, tota la informació a la vostra disposició. D'altra banda, avui també hem d'anunciar, diguem-ne, com a novetat, que posem en dansa, estrenem un hashtag, el hashtag Debats Educació. L'heu vist, suposo, no sé si us heu fixat, però l'hem posat també, està aquí, el tenim aquí en el peus imprès i també a la porta, i em fan saber també que la sala compta en aquests moments amb la possibilitat de connexió wifi per al propòsit que tenim de progressivament, això també ho anireu veient, d'anar aprofitant els recursos que ens ofereixen les xarxes socials precisament també per donar més força en el propi debat. Avui no comptem amb l'aportació de la professora Nell Noddings, que us vam anunciar en el darrer debat que intervindria avui. Finalment sembla que aquest debat no podia ser. Ens hem obligats a suspendre aquesta opció per raons, us puc assegurar, de causa major de la pròpia ponent. Esperem poder tenir una altra ocasió més endavant. En qualsevol cas, sí que hem intentat i hem aconseguit mantenir la data prevista i això ha estat possible perquè, de fet, el nostre ponent ha acceptat adaptar la seva agenda i amb un marge de temps, de fet, que li hem donat escàs, ha acceptat la nostra invitació. Per tant, d'entrada ja li vull agrair la seva disponibilitat i principalment l'oportunitat que ens ofereix d'apropar-nos a la discussió sobre per què i de quina manera podem millorar el clima escolar. Una de les qüestions que, sens dubte, planen en la vida quotidiana de les nostres escoles. Ens hi acostarem, doncs, des de l'òptica privilegiada que ens pot oferir el professor Éric Debarbier, a qui jo no presentaré
perquè ho farà el director de la Fundació Jaume Bofill, com sempre, l'Ismael Palacín. Moltes gràcies, Josep Maria, moltes gràcies aquest vespre a tots els que heu vingut. Bé, la violència a l'escola, el clima, la convivència escolar forma part de les preocupacions i dels riscos associats a un entorn que ha de garantir la seguretat dels infants i dels adolescents al seu càrrec, però al mateix temps també ha de procurar crear el que a vegades en diem unes condicions d'educabilitat, unes condicions òptimes perquè es doni l'aprenentatge. És, per tant, una qüestió de seguretat, com sovint preocupa els pares, preocupa algunes escoles, ha sortit pels mitjans, però és sobretot també una qüestió de qualitat, de creixement, d'aprenentatge per la convivència, de benestar. Però dèiem que és en una altra dimensió una condició perquè realment en una escola es pugui aprendre. No es pot aprendre en un entorn disruptiu, no poden aprendre alumnes emocionalment afectats. Quines formes té, quines dimensions, quin tractament, com afecta alguns centres? Sobrereaccionem a vegades oportunistament en els seus símptomes ocasionals que pateixen alumnes, que poden patir els professionals de l'educació. Ens plantegem si el mestre ha de ser autoritat pública, si hem de fer més disciplines, o abordem el tema com una part, de la construcció d'una escola amb modalitats de prevenció, d'autoritat, de benestar adequades, avui, a la societat d'avui i al seu context. Per això agraïm enormement a Éric de Barbier. És professor de Ciències de l'Educació a la Universitat París-Test-Crétiel, a París 12, president de l'Observatori Internacional de Violència a l'Escola, ha estat director de recerca i d'avaluació amb la UNESCO i també a la Universitat de Bordeus. Ja en el web de debats, com sempre, trobareu la bibliografia i les referències de cada ponent, però sí que citaré alguns dels títols dels seus articles i llibres: Els 10 comandaments de la lluita contra la violència a l'escola, Resiliència social i violència, estudis comparatius empírics França, Àfrica i Brasil, Violència juvenil i capital social, La violència a l'escola, especificitats, causes i tractament. I amb això us deixem amb el professor Éric. Benvingut. Merci beaucoup. Moltes gràcies. Generalment començo les meves conferències dient que prefereixo parlar dempeus. Com que aquí hi ha la càmera i no tinc micròfon de mà, hauré de seguir assegut. I això m'entristeix perquè una investigació ha demostrat que si es passen més d'algunes hores assegut durant el dia, augmentem el risc de mortalitat. I generalment dic a la gent, veieu, estic dempeus, per tant viuré més temps que vosaltres, perquè vosaltres esteu més en situació de risc. De fet, sempre diem que els alumnes necessiten més moviment a classe, i penso que nosaltres també. Per tant, parlaré de la millora del clima escolar i aquest títol, millora del clima escolar, ha estat objecte d'una forta negociació. I va haver gent que em deia senyor de Barrio, em deien de senyor perquè són molt educats, deia vostè és un especialista de la violència a l'escola, però aquí a Espanya no se'n parla massa de la violència a l'escola. Hauríem de... Ells no ho han dit així, no m'ho van dir així, però vaja, més políticament correcte. Veig que estan somrient. Doncs bé, vam dir, parlarem del clima escolar. Intentaré explicar una mica el resultat d'algunes recerques, faré una certa síntesi sobre el que és el clima escolar, el que en sabem, les seves conseqüències sobre els aprenentatges, però també parlaré molt de les conseqüències pel que fa a la violència a l'escola, que és l'especificitat de la meva recerca. Treballo en aquestes qüestions de violència a l'escola des de fa gairebé 40 anys, la qual cosa em converteix en bastant vell. Primer perquè jo era mestra en classes especialitzades molt difícils. Hi havia alumnes molt pertorbats i pertorbadors i sempre em vaig plantejar aquesta pregunta, com millorar-ho, com fer-ho. Des d'aquesta època he treballat molt a França però també a l'estranger, entre altres països a Espanya, amb algunes persones que coneixeu, Ortega, per exemple, de Sevilla i de Còrdova, també amb Maria José Comelles, que es troba aquí, i també he treballat molt a Brasil i a d'altres països europeus o molt recentment a Àfrica. Per tant, em basaré una mica en totes aquestes recerques. Per mi el que compta sovint, i us en parlaré molt, és el punt de vista de les víctimes.
el punt de vista d'aquelles que són les principals víctimes de la violència a l'escola, és a dir, els alumnes. Tanmateix, també parlaré de les víctimes adultes, també parlaré de la dificultat en ensenyar en un entorn degradat, en un clima escolar que és propici a la violència. Però sovint també recordo les paraules d'un autor americà, Geoffrey Canada, que diu que els millors experts en violència són els alumnes, perquè són ells qui saben a quins llocs del centre s'ha d'anar o no anar si no vols ser víctima o no vols que el personal t'enxampi. Agraeixo moltíssim als organitzadors d'haver traduït el PowerPoint que he preparat per aquesta sessió. No el llegiré, és a dir, són unes referències, uns punts de referència que aniré mostrant. Sé que és avorrit de vegades seguir una conferència amb una traducció, per tant intentaré anar-vos despertant mitjançant el canvi de diapositiva, justament. El PowerPoint evidentment estarà a la seva disposició. Sé que també he de fer un paper, un document sobre aquesta conferència que després la Fundació publicarà. Bé, parlaré per tant de clima escolar. El clima escolar jo l'entenc en un sentit ampli, és a dir, moltes vegades s'entén clima escolar en el sentit de l'OCDE i s'entén més aviat com un clima organitzatiu. S'entén el clima escolar com quelcom o com el tipus de direcció del cap del centre, del director del centre, o allò que està fora de la classe. Jo adopto una postura més àmplia. Per mi, un clima escolar és, i aquí reprenc Janós, que és un autor i un amic meu, de fet, que ensenya a Montreal, en el sentit que és un clima que inclou moltes més dimensions que no pas l'única dimensió del management, de la direcció, que inclou, per exemple, la relació pedagògica dins la sala, l'aula, que inclou també el sentiment de justícia en un centre escolar. Aquest sentiment de justícia, ja veureu fins a quin punt és molt important com a factor explicatiu o no de la victimització. Victimization, no sé si ja teniu un equivalent exactament en català, però bé, en parlaré després. Per tant, ho entenc de forma més àmplia. És cert que, tot i que parlem del clima escolar en un sentit més ampli, hi ha també aquesta definició del clima organitzatiu. El clima és allò que representa l'ambient d'un centre que tindrà o no, i el principi d'aquesta conferència serà saber fins a quin punt l'ambient del centre explica o no certs fenòmens, doncs que afecta els alumnes, però també, perquè no, el personal o també el professorat o fins i tot els pares i mares d'alumnes. Per tant, quan dic clima escolar, jo penso en una sèrie d'efectes. Un efecte relacionat al centre mateix, és a dir, un centre té resultats diferents a causa de la seva cultura de centre, en comparació amb d'altres centres. L'efecte de l'aula, és a dir, el fet d'estar en una aula o una altra té importància sobre el rendiment dels alumnes o la victimització. I després un efecte relacionat amb el professorat, amb el professor, és a dir, hi ha un estil pedagògic que se'n surti millor o pitjor. Parlaré una miqueta, per tant, de tot això. A partir de dues qüestions fonamentals. La primera qüestió és una qüestió que no té a veure amb la meva pròpia recerca, però en la qual, evidentment, he treballat. També he treballat a partir dels treballs sobre el tema fets per l'OCDE. Per tant, és la qüestió relacionada amb el rendiment acadèmic dels alumnes. I és una qüestió fonamental. Sabem que les dades socioeconòmiques expliquen en gran mesura una reducció de la competència, diguem, dels alumnes. Una primera, per exemple, si estem a la regió de Bordeus, hi ha com uns talls, com una separació. Per exemple, els pares d'alumnes de llocs més populars que no han anat prou a l'escola, moltes vegades tenen més dificultats en educar els seus fills. Per tant, la primera qüestió és
malgrat aquestes dades socioeconòmiques desfavorables, hi ha centres que aconsegueixen promoure la igualtat de condicions i que aconsegueixen augmentar el nivell de competències. És una noció de sentit de la nostra feina. Parlem molt de valors. És a dir, la nostra feina d'ensenyants, de docents, serveix per alguna cosa? Això és el que està en el fons de la qüestió. És a dir, la situació social és tan pesant, tan feixuga, sobretot en crisi com ara. Sé que a Espanya esteu visquent una crisi que està sent molt dura a nivell socioeconòmic. Sé fins a quin punt l'atur està augmentant a Espanya. Per tant, malgrat tot, podem conservar l'esperança a nivell dels aprenentatges. La segona qüestió és una qüestió relacionada, i aquesta sí que està més directament relacionada amb les meves recerques, és la seguretat a l'escola en si. És a dir, el clima escolar, és a dir, la manera com s'organitza un centre escolar, la manera com les relacions amb els docents es desenvolupen, poden protegir els alumnes o bé, al contrari, empitjorar la situació. És a dir, hi ha factors de risc relacionats amb el centre escolar en si? Sembla una pregunta tonta, però és una pregunta fonamental. Si el centre escolar no és responsable de res, no podem fer res, tampoc. Espero trobar responsabilitats a l'escola, perquè si l'escola no té cap responsabilitat vol dir que l'escola és impotent i per tant no podem seguir creient en l'educació. Espero també trobar, evidentment, quins són els factors de protecció en un centre escolar que fan que els alumnes i els professors i el personal es trobin més segurs en aquest centre malgrat la situació socioeconòmica. És cert que també és un problema polític. Per lluitar contra la violència a l'escola hem d'esperar la revolució proletària. Per lluitar contra la violència a l'escola hem d'esperar canvis polítics globals. O bé, efectivament, els centres marquen la diferència. I fins a quin punt? Per tant, dues parts fonamentals. La part que parla de l'efecte sobre els aprenentatges del clima escolar i la segona part abordarà l'efecte sobre la seguretat a l'escola i acabaré la conferència parlant o presentant unes estratègies o consells possibles sabent que tot això en uns 3/4 d'hora és bastant impossible de fer. Però bé, després hi haurà temps pel debat, podran fer preguntes i potser a les preguntes podré ser menys generalista, podré donar més exemples i en més detall. Per tant, primer, l'efecte sobre els aprenentatges. L'OCDE i l'estudi PISA va treballar en aquesta qüestió de l'efecte del clima escolar sobre els aprenentatges. L'enquesta PISA és limitada en aquest sentit, cal dir-ho, perquè les recerques han estat relacionades sobretot amb les declaracions dels directors dels centres i els alumnes sobre 2 o 3 preguntes. L'OCDE, evidentment, ha fet una feina enorme, però diguem que no podem esperar que trobem totes les respostes a partir d'això. Això no evita, no treu que si comparem els resultats dels centres, també podeu llegir, sí, i l'informe de l'OCDE del 2008 ho diu que l'escola pot marcar la diferència, és a dir, el rendiment dels alumnes són rendiments diferenciats, sigui quin sigui l'entorn social. Si tenim el mateix entorn social, hi ha un efecte del centre que és important. L'OCDE, en aquest informe, identifica diferents coses clàssiques. Per exemple, el rendiment és elevat si hi ha disciplina, si els alumnes tenen un bon estat d'ànim i si estan implicats. Sembla banal. És normal que
a l'escola hi hagi un cert ordre si volem que els nois, noies, nens i nenes estudiïn, d'acord? Això ens podria dur a dir que la solució no és l'anarquia pedagògica, d'acord? Però també podríem extreure'n la idea de dir disciplina, disciplina i res més. Però no és això que diu l'informe de l'OCDE. L'informe ho diu clarament. Si els alumnes se senten implicats i tenen un bon estat d'ànim, tenen la moral alta, és a dir, més enllà de la disciplina per la disciplina, hi ha també la idea de la importància de la pertinença dels nens i nenes al seu centre escolar, la idea d'una disciplina que sigui una disciplina cooperativa, on els drets dels nens i nenes estiguin reconeguts. Un vell pedagog francès que va morir fa uns anys, Frenet, parlava de disciplina cooperativa. És a dir, la idea que la cooperació, donar la paraula als nens i nenes, no significa que l'adult la perdi. Al contrari, és una cosa molt exigent. Al mateix temps, l'informe de l'OCDE ens diu que el tant per cent del clima escolar, és a dir, és una part molt limitada de l'estudi de l'OCDE, perquè, com dic, està basat en les declaracions dels directors i no pas del que passa a l'aula. I explica només una part de la diferència del rendiment, només una part. Però diu que si combinem aquest efecte de centre amb les dades socioeconòmiques, trobem quelcom molt més important. Significa que hi ha centres d'entorn social desfavorit que tindran resultats millors dels que esperàvem. Aquí poso el tant per cent d'Espanya, un 29% d'aquest efecte combinat a Espanya i un 49% a Bèlgica. Un efecte del 29%, per exemple, imagineu-vos, és més o menys un terç. Si teniu un nen que té un 5 sobre 10, doncs, si és un 29% de l'efecte, tindria de mitjana un 7,5. Per tant, és molt. Sembla poc, però diguem que el 70% d'aquests arguments no està explicat per l'escola. Però això vol dir que l'escola hi té a veure alguna cosa i que, per tant, és una importància més gran del que pensàvem, del que imaginàvem. Les recerques, i no només la de l'OCDE, ara vaig una miqueta més lluny, mostren que, més enllà d'aquest efecte únicament relacionat amb l'ordre del centre en si, són les unitats incloses, és a dir, l'efecte classe i l'efecte centre, les que mostren la importància de la diferència en els resultats escolars. En particular, podem dir que és d'un 12 a un 30% d'explicació i un 2 i un 15% de mitjana, efecte acumulat un 30%. I això sense tenir en compte les dades socioeconòmiques. Vol dir que, naturalment, pot semblar desesperant pensar que hi ha un 70% sobre el qual nosaltres, com a docents, no podem actuar. Però, esclar, hi ha un 30% sobre el qual sí que podem influir i és important. Per tant, no hem no creure'ns ni omnipotents ni impotents. La feina de docent, de professor, la feina de director de centre és una feina que serveix per alguna cosa. Sembla una tonteria, però està molt bé dir-ho i està molt bé sentir-ho. Per tant, no som impotents. Això pel que fa als aprenentatges. Les recerques sobre l'escola eficaç són una gran tendència de la recerca mundial. Han mostrat diferents coses molt conegudes ara, que estan prou admeses, però que són condicions o característiques que apareixen a les escoles en les quals s'aprèn millor. Segueixo parlant de l'aprenentatge, no estic parlant de la violència i de la seguretat. Per tant, escoles on s'aprèn millor, primer punt, lideratge eficaç, una actitud ferma i un enfocament participatiu per part del director. Un director ferm que no tingui aquest enfocament participatiu seria un mal director de centre. Molt clarament són les dues coses alhora. És cert que és interessant veure la diferència, quan fem pedagogia comparada, entre França, justament, i Espanya. Nosaltres a França tenim uns directors de centre nomenats per dalt. És a dir, no hi ha cap nomenament fet per la comunitat escolar, no hi ha cap elecció. Estem en un model totalment piramidal. El ministre,
el director de zona, l'inspector i el director de centre. I això de vegades té bons efectes perquè, esclar, quan es decreta alguna reforma nacional podem pensar que baixarà de seguida, però no és així. És una il·lusió total. Sempre esperem que el ministre canviï, nosaltres seguirem aquí quan ell ja no hi serà. I també hi ha el risc de tenir un director de centre que es visqui una mica com el petit emperador en el seu centre. La majoria dels directors de centre a França no són així, però hi ha el risc. I, evidentment, el que dirien els nostres directors dirien que t'escollin seria una mica demagògic, seria demagògia. Però és cert que hi ha efectes i riscos que podrien ser molt negatius. Segon punt és l'eficàcia del professorat. Evidentment, un sistema educatiu la qualitat d'un sistema educatiu no pot ser mai superior a la qualitat dels professors. Per tant, la formació dels professors és molt important. Després, l'èmfasi en l'aprenentatge. Podem ser una persona, jo provinc de la pedagogia nova, sabent que aquestes noves pedagogies es fan per aprendre quelcom. Hem de posar l'èmfasi en l'aprenentatge. Jo vaig ser educador especialitzat abans de ser ensenyant, docent, però no és la mateixa feina. Per tant, èmfasi en l'aprenentatge. Després, una cultura escolar positiva, una cultura que no es construeixi contra certs alumnes. Un exemple. Vaig fer un estudi sobre uns centres molt afavorits del centre de Bordeus que tenien una cultura de centre extraordinària. La gent realment estava molt unida, soldada, unida. Podem pensar que era formidable, sí, però estaven units contra el nucli d'una vintena d'alumnes que venien d'un barri una mica més difícil, però que estaven obligats a acceptar pel tema del mapa escolar de França, i això feia que aquells 20 alumnes, tots 20, no podien anar a la biblioteca, cap dels 20, és a dir, tots els 20 acumulaven un 80% de les retencions a l'escola, dels càstigs a l'escola. Per tant, una cultura molt unida però negativa. Després, expectatives altes pel que fa als comportaments i els resultats dels alumnes, drets i deures de l'alumnat. Per tant, lideratge eficaç, èmfasi en l'aprenentatge, però també expectatives altes pel que fa als comportaments, però també drets i responsabilitats per a l'alumnat. No hi ha oposició per als investigadors entre el fet de tenir un ensenyament eficaç, que pot ser estricte, però també drets i responsabilitats per l'alumnat amb una avaluació regular del progrés en tots els àmbits. Això no vol dir una avaluació sumativa, on direm tu has tret un 5, un 0, tu ets un mal alumne. No, és una avaluació evidentment positiva. Després, el desenvolupament, la formació del personal de l'escola i, evidentment, la implicació de pares i mares. Per tant, i una síntesi canadenca així ho diu, la disciplina, la justícia, les ganes d'assolir l'èxit i la confiança en l'alumnat són trets destacats tant de les escoles eficaces com els professors eficaços. Per tant, podem concloure ràpidament en aquesta part que les recerques demostren que el clima escolar té una relació significativa amb els resultats escolars de l'alumnat, tot i que no tot ve determinat pel clima escolar. Per tant, a l'hora de parlar de la violència, penso que és important. Potser és menys fort aquí a Espanya, no ho conec perfectament, tot i que he treballat aquí, però no sé si teniu el mateix debat. Tot i que no penso que el debat aquí sigui tan histèric com a França. A França es diu, si treballes en les qüestions de pedagogia, si treballes en les qüestions de clima escolar, vol dir que estàs en contra dels aprenentatges. Vol dir que estàs contra els sabers, estàs contra la transmissió de sabers. A França hi ha un corrent molt fort que des de fa uns anys té el poder, que s'anomena l'antipedagogia, que pensa que ser pedagog és ser laxista per força, que pensa que voler fer una cosa diferent que la simple transmissió vertical és ser un enemic dels sabers. Aquestes diferents recerques, com la de l'OCDE, però també altres recerques
universitàries, no puc citar-les totes, mostren, al contrari, que la millora del clima escolar i la transmissió dels sabers van juntes. Per tant, és una primera resposta de per què treballar en el clima escolar. Segona part, clima escolar i victimització. Uns petits aspectes. Quan parlem de violència a l'escola, i els periodistes que m'han entrevistat abans, tots han començat així. I no és que siguin mal periodistes, al contrari, no els estic criticant, però tots han començat amb la idea que la violència a l'escola ve de fora, com si la violència a l'escola fos una violència de successos, una violència d'intrusió, els bàrbars que entren a l'escola. Podeu imaginar en el debat polític francès actual, podeu imaginar fins a quin punt aquest tipus de representació és important. És la idea que l'escola ha de ser un lloc sagrat, tancat en si mateix, i que si aquesta escola està tancada en si mateixa i protegida amb aparells com, per exemple, càmeres de videovigilància, doncs que ja no hi haurà violència a l'escola. Doncs bé, ho sento, però la violència a l'escola, en primer lloc, ve de dins de l'escola. Són alumnes que fan violència a altres alumnes. Els estudis sobre la victimització que he fet a França i a altres països mostren molt clarament que si a un alumne el pega un altre alumne. Si a un alumne l'insulten, és un altre alumne qui l'insulta. Si a un professor l'insulten altres alumnes. I fins i tot entre els fets més greus, el 95% de fets més greus es produeixen per part d'alumnes dins del centre. Per tant, la idea que la violència a l'escola es resol únicament mitjançant un punt de vista externalitzat, amb un enfocament policial, per exemple, al voltant del centre. Evidentment, penso que s'ha de treballar amb la policia, i jo ho faig sovint, però és un miratge. Aquesta és la primera falsa evidència. La violència a l'escola no és una violència que vingui de fora, sinó que és una violència que ve de dintre de l'escola i, evidentment, la qüestió del clima escolar en aquest sentit serà fonamental. Segona cosa, es pensa a vegades que la violència a l'escola són fets excepcionals dels que es parla a la premsa, com Columbine, per exemple, o la massacre de Virginia Tech als Estats Units, 30 morts en un campus. Doncs bé, quan es parla de violència a l'escola a la premsa es parla d'això, de fets que són totalment excepcionals. Ara bé, és un punt de vista totalment obsolet. Evidentment, són fets dramàtics, és normal que se'n parli, però hem de recordar coses molt senzilles. Primer, el nombre de morts, per exemple, a l'escola, no està en l'argumentació que imaginem, per exemple, als Estats Units. Hi havia més morts a les escoles al 91 que no pas ara. Hem passat d'una mitjana de 72 a 24 o 25 morts. Aquests 24 o 25 morts, evidentment, són morts excessives, evidentment, però això no vol dir que haguem de posar a cada escola un detector de metalls. I als Estats Units hi ha pocs centres que en tinguin. Els que en tenen són centres privats, moltes vegades, i és un argument de venda per als pares. Per tant, no veiem només la violència a l'escola a través d'aquestes violències letals. Hi ha molta manipulació darrere aquest tipus de notícies. I he conegut molts casos a Brasil, per exemple, on s'havia de dir que hi havia una violència espantosa de violència a les escoles, mentre que les nostres recerques demostraven el contrari. Alguns programes de lluita contra la violència a l'escola en aquella època, gairebé em costa la vida. Es van dedicar 3.000 milions d'euros, ens sembla entendre, per aquest tipus de programes. Una manipulació enorme. La violència a l'escola no és això. La violència a l'escola són fets petits, però fets petits repetits. El que anomenem bullying, però per mi és una miqueta més ampli que això, però són fets que són ordinaris en la majoria de casos. Que uns nens o nenes es peguin al pati sempre ha passat. Que un nen o nena es posi a insultar el professor o professora no està bé. És normal que se'l castigui, però d'aquí a dir
que serà un futur violador en sèrie, hi ha una gran distància. Sí, però l'únic problema és que sabem que quan aquests petits fets es repeteixen i es repeteixen sobre una proporció d'alumnes en particular limitada, hi ha conseqüències que ara es coneixen molt i que abocaré a continuació. Sabem en la recerca mundial, i és interessant quan un investigador diu sabem, és a dir, no estem investigant, podem dir que sabem quants nens hi ha víctimes d'assetjament. Una recerca que vaig fer a França amb 12.000 alumnes, una mostra nacional d'escoles primàries, va demostrar que era un de cada 10 nens és víctima d'assetjament, la meitat un assetjament molt sever. L'any passat es va fer una investigació a l'institut i va mostrar la mateixa proporció, entre 6 i 15% mundialment víctimes d'aquest tipus d'actes. Acabo de fer una enquesta a Mali i a Burkina Faso i trobo un 17% dels alumnes víctimes d'assetjament per raons una mica diferents, però és una minoria. En la majoria de mostres que fem, la majoria d'un 8 a 9 alumnes de cada 10 diuen que són perfectament feliços a les escoles, fins i tot a les escoles més difícils, fins i tot als barris sensibles, fins i tot, si coneixeu França, per exemple, a Seine-Saint-Denis, que és un dels departaments més estigmatitzats on jo treballo, doncs la majoria dels alumnes són feliços. Per això vaig fer un informe per l'UNICEF que dèiem a l'escola, nens feliços, bé, gairebé, i això bé, gairebé, anava per aquest nen de cada 10. Conseqüències de la violència escolar, conseqüències en termes primer acadèmics, abandonament escolar, absentisme. No parlem prou, no diem prou que d'un 20 o un 25% de nens que no van gens a l'escola amb absentisme crònic no hi van de por de l'assetjament i de la violència. Per tant, si volem tractar l'absentisme, hem de tractar també aquesta qüestió. Fracàs escolar, abandonament escolar, però també entre els alumnes molt bons. El fet de ser un bon alumne, en alguns llocs, és negatiu, perquè la pressió del grup, la pressió davant la conformitat del grup fa que ser un bon alumne et col·loqui fora del grup. Una enquesta que acabem de realitzar a França entre nois d'institut ha demostrat que un 29% dels nens i nenes deien que se'n reien d'ells, que se'ls deixava de banda perquè eren bons alumnes. Quan un és professor, això planteja problemes, perquè podem pensar que la violència a l'escola és pels altres? Doncs no, és per tots els alumnes. També vam fer un estudi sobre l'assetjament i va demostrar que això passa en mitjans molt favoritzats, fins i tot en mitjans privilegiats. Passa igual en ambients afavorits com desfavorits. També amb el ciberassetjament, amb l'ús dels SMS de Facebook, totes aquestes coses són molt importants. Jo sóc un intel·lectual i em xoca quan sento, no sé si aquí també passa, que el principal insult als patis de França és dir que ets un intel·lectual. Em molesta. He de formar nens i nenes que han de ser petits machos, que pensen que el saber és dolent? Podré fer la meva feina si no lluito contra això? El rebuig de la diferència també afecta els bons alumnes i és interessant. Quan has de convèncer un antipedagog, aquests bons alumnes, hi ha un títol francès. Bé, donaré un exemple. Vaig rebre la setmana passada una telefonada d'una mare de família, una mare d'una noia que està a final de primària, 10 anys té, que és russa, d'origen rus. La seva mare viu en un barri molt desfavorit, és monoparental, viu amb molts pocs diners, per tant no pot plantejar marxar. I aquesta noia està en una escola en la qual és l'única russa. A més, és l'única noia, nena, que no és d'origen nord-africà. I, evidentment, no estic
no soc racista dient això, estic parlant d'una situació realment de minoria. Bé, i aquesta noia és una bona alumna i és una excel·lent pianista. Quan torna a casa té els dits cremats un dia i li diuen que és la que... li diuen que menja porcs. I la mare em truca i em diu: què puc fer? No puc marxar. Està en una situació molt dolorosa. I a més, els nens li diuen a aquesta nena: ja veuràs l'any que ve, a secundària serà pitjor, perquè hi haurà els grans, els nostres cosins estan allà, serà molt pitjor. Per tant, què ha de fer aquesta nena? S'ha de convertir en mal alumne, deixar de tocar el piano, tenyir-se els cabells? Veieu, hi ha un problema de respecte, un problema de valors fonamentals que s'han de transmetre amb tot això. Les conseqüències en termes de salut mental són ben conegudes. Un nen assetjat té 4 vegades més risc de cometre un intent de suïcidi que un altre. 4 vegades més. La depressió és molt més important, la pèrdua d'autoestima, i no només ara perquè tinc un problema, sinó que és 40 anys després. Tinc adults encara que 40 anys després em venen a dir: miri quines conseqüències he tingut sobre tota la meva vida. Alguns estudis han mostrat que la tendència a la depressió, al suïcidi o a sofrir maltractament a la parella són molt més importants en els nens o nenes que van ser víctimes d'assetjament. També conseqüències en termes de seguretat pública. Per què treballar en el clima escolar? Home, són moltes les raons. Conseqüències també en termes de seguretat pública. Els school shooters, és a dir, aquests que han disparat a les escoles després d'un estudi de l'FBI, el 75% d'aquests school shooters han estat víctimes d'assetjament. Per tant, és un efecte molt correlacionat amb l'assetjament. Els nens que són assetjadors, nens i nenes assetjadors, hi ha hagut un seguiment molt interessant fet per Farrington, que és el cap que treballa a Cambridge, que ha seguit 420 nens durant 40 anys. Al final, evidentment, ja no eren nens i nenes. I ha demostrat, i això es va publicar l'any passat, que aquestes persones, 40 anys després, estaven molt més a l'atur que les altres persones. Quan tenien una feina menys ben pagada, sense responsabilitats, també hi havia molt més maltractadors a la parella i molts més delinqüents amb problemes amb la justícia que no pas amb altra població. Això em du a dir sovint que la violència a l'escola no hi ha win-win, no hi ha guanyador, és sempre perdedors. Els agressors són igual de perdedors, els agressors són igual de perdedors que els agredits. I la idea és dir, i això també és molt francès, és dir, no podem parlar de canviar els comportaments. Gairebé és feixisme. A França no es pot dir aquest nen ha de canviar de comportament. Doncs no. És la nostra feina. Hem de fer-los canviar de comportament. És inadmissible per als altres, però també és inadmissible per ell mateix. La llei del més fort és una llei derisòria, és una llei on ningú no guanya. No hi ha guanyador, és una llei en la qual tothom perd. Evidentment, no hi ha una única causa per la violència a l'escola o per l'assetjament. Electoralment, a França, fa 5 anys, se'ns va dir que la violència a l'escola, la delinqüència és a causa de maig del 68. Era un argument electoral, realment. Són converses de cafè, d'acord? Tots els investigadors seriosos saben que és una combinació de factors de risc i que en aquesta combinació hi ha molts factors que poden ser factors de risc personal, com la hiperactivitat, també factors de risc familiars, el fet, per exemple, de tenir una família massa autoritària és el principal factor de risc, sobretot quan això va acompanyat de càstigs corporals. Sempre es diu que el factor de risc principal és el nen rei, és un, però l'autoritarisme excessiu també és un factor important. O bé el factor de risc, que és, sabeu, aquests nens on, per exemple, al supermercat vols la nova Playmobil, carinyo? Doncs bé, té. Després a casa juga amb la Playmobil,
tot excitat i li donen una bufetada perquè ha fet massa soroll. Segur que teniu això. Aquí, a la classe podeu fer aquesta prova. També hi ha factors de risc socioeconòmics, però que no ho expliquen tot, i també factors de risc escolars. Actualment, una gran tendència de la recerca és treballar en els factors de risc escolar. No per dir, com sempre, que és la culpa de l'escola, que és la culpa dels docents. És a dir, afortunadament tenim responsabilitats en això per lo bo i per lo dolent, però sobretot per lo bo. Una prova molt simple de l'efecte del centre, és a dir, l'efecte que un centre pot tenir sobre la violència a l'escola. Aquí teniu dues columnes, una columna que mostra el tant per cent de víctimes de xantatge i una columna que mostra el tant per cent d'agressors. La mostra sobre el qual he fet això és una mostra de centres de França amb la mateixa situació socioeconòmica. Són centres en barris molt difícils, en tots els casos, barris molt sensibles, amb el mateix personal, amb el mateix tipus d'hàbitat social, és a dir, que tots haurien de tenir el mateix resultat. Semblaria, hauríem de tenir el mateix tant per cent d'alumnes víctimes, el mateix nombre d'agressors. Si només ho expliqués la situació socioeconòmica, i com veieu és molt diferent. El centre que té menys víctimes en té 3,9%. El centre que en té més, 15,3%. Més de 4 vegades més. Per tant, és una diferència considerable. Però també passa pel que fa als agressors. El percentatge més baix, 4,5%, i el més elevat, 15,8%. I aquí és molt interessant saber què va passar. El centre que té més víctimes i més agressors, per exemple, 15,3%, l'extorsió realment és important, és delinqüència, no estem parlant d'una violència petita, no, és seriós. Doncs el centre que té més víctimes i més agressors és un centre que té la particularitat d'haver dut fins al final una lògica de la segregació interna dels alumnes més difícils. És a dir, que per gestionar l'heterogeneïtat, per gestionar la dificultat de tenir alumnes diferents, doncs es van posar els alumnes més durs a cada nivell, a cada curs, tercer, quart, cinquè, sisè, en una classe particular, una aula amb una opció, en aquest cas opció futbol, i els millors els van posar en una classe amb opció alemany. Evidentment és una diferència socialment important. Però hi havia aules on només hi havia nens d'origen magrebí i només nens, i aquests ho vivien com a racisme, com una segregació massa important. Nosaltres, quan vam fer l'estudi per petició del centre, van dir, home, aviam, esclar, no podem. I, evidentment, van sortir moltes situacions, perquè qui tenia les classes més difícils? Els mestres joves, els que acabaven d'arribar, que generalment venien de províncies, sovint, i era un ambient bastant terrible. Què va passar, doncs, en aquest centre escolar? Doncs hi va haver un fenomen increïble, i és que un nen de la classe d'emoció d'alemany, que 8 nens de la classe de futbol li van trencar la cara. És a dir, amb un gorro li van tapar tot el cap i li van començar a pagar un mes a l'hospital. Evidentment, els 8 alumnes, cap excusa. No hi ha cap excusa. Hi ha explicacions. I entre les explicacions, qualsevol criminòleg de base us dirà que com més ajunteu nens difícils, més augmenteu la seva capacitat de muntar una banda. Aquests 8, evidentment, van ser expulsats del centre. La meitat, els pares els van enviar al seu lloc d'origen, i això va ser catastròfic, i l'altra meitat simplement van fer banda amb els dealers del barri. Què va passar? Doncs que hi va haver un efecte centre, que també és un efecte aula, perquè jo no crec en l'efecte aula sol. L'efecte aula és que la cultura
la cultura del centre ha permès que es segreguin així, i a més també amb els mestres menys experimentats s'afegeix l'efecte del professorat. Per tant, ho han fet tot malament en aquest cas. Hi ha una forta correlació, molt forta correlació, entre el clima escolar i la victimització. En particular, una forta correlació amb la victimització de l'alumnat, és cert, però també amb la victimització dels adults. No hi ha diferències. De fet, la recerca mostra que el primer factor de risc que és més explicatiu a nivell estadístic entre els factors familiars, els factors personals, els factors de la influència del grup, etc., doncs el principal factor educatiu està relacionat primer amb la qualitat dels equips d'adults, abans que res. És més explicatiu que la monoparentalitat. Per la victimització dels alumnes és més explicatiu que els factors socioeconòmics. Per la victimització dels professors i professores, els factors socioeconòmics són més explicatius. És a dir, que aquí és el tall entre la classe social a la qual pertanyen el professorat i o els factors culturals, per exemple. Però bé, en qualsevol cas, per la victimització dels alumnes, la solidesa dels equips educatius és més explicativa. Un major estudi fet per Dennis Gottfredson va acumular tots els resultats dels estudis de victimització fets als Estats Units des de fa 40 anys. Van molt avançats, que nosaltres no tenen els mateixos crèdits de recerca que nosaltres, però bé, aquest estudi tan gran va mostrar que la inestabilitat dels equips educatius era el primer factor, és a dir, que un equip educatiu on tothom marxa és catastròfic. Nosaltres a França tenim una particularitat que vosaltres no teniu, per sort. A França, els docents són nomenats a nivell nacional. És a dir, que una persona formada a Bordeus o a Toulouse té moltes possibilitats d'estar en un centre sensible a la perifèria de París. Un 33% dels joves mestres és així. Se'ls nomena a aquests centres. Estan lluny de casa, estan lluny dels amics, de la nòvia o del nòvio, i què fan? Marxen, no s'hi volen quedar. I els alumnes què diuen? Veieu? Sí, ets molt simpàtic, però no ens estimes, l'any que ve no estaràs aquí. I no s'equivoquen. Per tant, aquest nivell, això és molt important. L'estabilitat dels equips educatius és molt important. I els nostres estudis comparatius, França té un resultat molt pitjor que Espanya. I la raó, una part molt important, és aquesta. Tenim les dades de Bèlgica i d'Alemanya, també estem molt mal posicionats i una de les causes és aquesta. Per tant, és important. Alhora, per l'estabilitat no serveix de res, pot ser fins i tot catastròfic. Mireu l'exemple que donava abans d'aquests centres afavorits. Allà ningú marxa, ningú no vol marxar a aquests centres. Però, després, es crea com una mena de... Sabeu com els mestres vells, que es creuen com el seu nínxol, diguem. Llavors sempre tenen la mateixa classe, la mateixa aula, durant 10 anys o 20 anys. Jo conec directors de centres que són assetjats per professors, que els diuen fa 20 anys que dono classe a l'aula amb 6è A, ara m'has posat a la sala B amb 6è C a les 10 del matí. M'estàs assetjant i no estic fent cap caricatura. Aquests conflictes són reals, es produeixen de vegades en els centres de França. Per tant, estabilitat dels equips educatius sí, però equips educatius que estiguin regulats, equips educatius on hi hagi un estil de lideratge ferm i cooperatiu, on hi ha un director de centre, certament, cert, però un director que és capaç de no dominar-ho tot ni de tampoc fugir. Coneixem també la pressió que hi ha a expulsar, és a dir, els directors tenen molta pressió. Pressió al canvi. Els tants percents també varien, sobretot en els centres amb més dificultats, i això és retroactius. Moltes vegades també, com més dificultats hi ha, més es tendeix a canviar els alumnes, però bé, és viceversa. Per tant, gran correlació amb la victimització de l'alumnat i dels adults. Una recerca molt ben feta per Denis Geoffrey, que és un autor quebequès,
que va interrogar els mestres que arribaven al seu càrrec per primera vegada, que sortien de la carrera, diguem. Doncs bé, va demostrar que quan un jove mestre se l'acull realment bé en un centre, i això no vol dir només aquí tens el teu horari, aquí tens la teva classe, no vull sentir més parlar de tu. No, és tenir algú que l'acull durant un mes, que l'acompanya, és a dir, que quan hi ha algun problema saben a qui adreçar-se, són 2 cops menys víctimes que els altres. Per tant, el benestar dels alumnes podem dir que també depèn del benestar del professorat i no podem separar els dos. És una il·lusió pensar que podem resoldre el problema de la violència a l'escola si el professorat està malament. No, s'han de treballar els 2 elements. Per això m'interessa molt l'enfocament espanyol, almenys el que vaig estudiar, és a dir, es treballa la violència a través de la convivència escolar. Penso que és un enfocament molt interessant i a mi m'inspira molt. La victimització està correlacionada de manera molt important. El que mostro aquí pot semblar una mica complicat, però no és tan complicat com sembla. Tenim un eix principal, el segon sembla que no tingui tanta importància, i tenim una figura al voltant de l'eix 1, 98,73% de la variança, on hi ha petits cercles violeta de 1 a 1,50, 1,52, etc. Doncs com més anem cap a la dreta, més satisfets estem amb el pati, amb la qualitat de l'ensenyament, hi ha menys por, s'està millor a l'escola, més ens agrada la classe, més pensem que el càstig és just, més bon sembla l'ambient entre els alumnes, millor ens sembla la relació amb els professors. Com més anem cap a la dreta, són els que som més víctima. Els de 1 a 1,50 són els més víctimes i així progressivament. I com veieu, fins i tot a nivells de poca victimització hi ha resultats menys bons. Per tant, treballar en la victimització més dura és també treballar en la victimització més limitada o més limitada per a tots els alumnes. Evidentment, aquells alumnes que es veuen assetjats de manera repetitiva són els que tenen major risc. Veiem els diferents graus de victimització. Per tant, hi ha una correlació màxima entre clima escolar i victimització, molt més important, i estem treballant amb una persona que va estar a l'OCDE molt important, treballant en el fet que és més explicatiu en termes de victimització que en termes d'aprenentatge. És a dir, que penso que superarem en termes d'explicació de la victimització el 30%. I això és molt important, fins al punt que una de les evolucions de la violència a l'escola, sobretot en els barris desfavorits, però també amb el que jo anomeno el retorn, és a dir, tant si volem com si no volem, els nens que tenim a les nostres famílies, a les nostres classes, mai no estan sols. Avui els nens a aquest nivell ja no estan sols, hi ha internet. Si teniu un problema al pati amb un altre alumne, quan tornes a casa a les 10 de la nit tens 50 missatges al Facebook que et diuen que ets lleig, que ets tonto. No us podeu imaginar els horrors que es poden rebre, la homofòbia, la xenofòbia. Dit això, internet és formidable perquè és quelcom que evita aquesta soledat, però també té efectes molt negatius i aquest efecte del grup és molt important. Una de les observacions que he fet a França, he pogut observar fins a quin punt augmenta la violència antiescolar. És a dir, hi ha petits grups d'alumnes, 8-10 alumnes, però això ja és una bona banda. Vaig fer un estudi a França, va demostrar que un 8% de nois d'institut formaven part d'una banda. Per tant, vam poder veure que hi havia un augment de la violència en grup contra els alumnes, però també contra els ensenyants i contra les institucions. I també ho coneixeu vosaltres. També coneixeu la manera com els grups, per exemple, ataquen el transport en comú o els bombers o ataquen els serveis públics, en general en els barris difícils. I entre aquests serveis públics, evidentment, hi ha l'escola. Per tant, com voleu fer front a fenòmens de grup sols? No sou Gandhi. I a més, Gandhi no va poder evitar
les massacres quan es va separar o partir l'Índia i Pakistan. Com voleu fer front a una violència que cada cop és més grupal i que és en essència grupal quan es tracta de l'assetjament sense tenir una vida pedagògica col·lectiva? Aquí he posat algunes xifres importants. El risc d'esdevenir víctima d'una extorsió en grup, és a dir, extorsió en grup a un menor és molt greu. Doncs bé, és 115 vegades més important per les víctimes d'un assetjament molt greu que no pas per els alumnes no víctimes. De vegades, sovint parlem de les violències. Hi ha la violència simbòlica, verbal, institucional, etc. Jo penso que la violència és un tot per a alguns alumnes, perquè quan els cau això al damunt, els cau tot al damunt. Per exemple, els jocs peligrosos, vaig fer un estudi sobre aquests jocs d'asfíxia, per exemple, nens i nenes que juguen a estrangular-se i que quan els manca l'oxigen troben un plaer que de vegades pot ser mortal. Doncs bé, hem vist que els alumnes assetjats estaven un 33% més exposats a aquests jocs. És el fet de la conformitat, diuen, no ets capaç, vols estar en el grup? Ho has de fer. Aquesta conformitat del grup, amb això és el que hem de lluitar. Alguns elements clau per a l'acció. Queden 3 o 4 diapositives només. Són els següents. Fa uns anys vaig escriure un llibre titulat Els 10 manaments contra la violència a l'escola. No els repassaré tots, però el 6è manament el trobo especialment important. El 6è manament és evitaràs la soledat. La soledat, primer per les víctimes. Hi ha víctimes que són agressors alhora, però també hi ha moltes víctimes que primer estan soles. I estan soles fins a un punt que ens costa imaginar. Per exemple, el nen o nena que durant tota la seva escolaritat, des de la preescolar fins a l'institut, mai no ha tingut un amic o una amiga, perquè té un estigma, ja sigui físic o un altre. No hi ha cap perfil tampoc, simplement hi ha una soledat. I aquest estigma fa que mai no hagi tingut amics o amigues. Arriba a final de la secundària i aquí arriba un nou que no el coneix i que el va a veure i quan torna a casa està feliç. I quan ho explica la mare plora de felicitat. Finalment té un amic o amiga, però l'endemà aquest amic ja ha parlat amb tot el grup i el grup li ha dit no aniràs amb aquest intel·lo, amb aquest intel·lectual, no aniràs amb aquest. I l'amic, entre cometes, és el que es converteix en el pitjor assetjador i això és terrible de viure pel nen. Aquesta idea de la soledat és molt important i també és el cas, també és vàlid per als ensenyants. Us faré una confidència. Em vaig barallar fa una setmana amb la meva millor amiga, que és una professora de la perifèria parisina d'un institut professional. I em va dir, perquè bé, jo he treballat amb ella molt temps sobre la qüestió de l'assetjament amb el ministre actual d'Educació, Luc Chatel, tot i que no comparteixo les idees polítiques, però bé, vaig col·laborar en l'organització d'un event molt important sobre l'assetjament. Doncs bé, aquesta amiga va dir al meu centre tinc problemes terribles per culpa del ministre. I jo vaig dir, home, per què no? El ministre, saps, ha anat traient llocs de feina, crisis de motivació, i ell sap que jo estic en contra d'eliminar les places. Evidentment hi ha d'haver altres canvis. Bé, en fi, li vaig dir, explica-m'ho. Va dir, sí, saps? Vam haver de contractar ràpidament un jove de 22 anys. Estava allà per fer classes de mates i aquest jove de 22 anys està a la classe del meu costat i és inimaginable, fa un merder increïble. El criden, gairebé l'emputxen, l'insulten sempre. És realment impossible, i això és culpa del ministre. I jo li vaig preguntar, i tu? Què has fet? Què vas fer? Què vas fer davant d'això? És a dir, al costat teu tens un jove que realment el maltracten, què vas fer? Res. I jo li vaig dir, a veure, espera, o sigui, i vaig ser dolent, una mica.
perquè ja ho sabia, quants alumnes tenies tu a la classe? I ell em va dir, no en tenia cap perquè estan de pràctiques. És autèntic, Per tant, què ens impedeix? Com a mestres, generalment, en els països de l'OCDE almenys, o en qualsevol país, tenim valors com la solidaritat, ens hi basem. Què ens impedeix encarnar a nosaltres mateixos en equip aquests valors? Doncs a França tenim aquest problema particular i és que tenim mestres que estan formats de forma disciplinària. Ets profe de mates, però no ets mestre. Ets profe de mates, profe de geografia, d'història, i no se't forma professionalment. I és un problema, el problema de la solidaritat. He parlat de l'exclusió a partir d'aquest exemple de la composició de les aules. Parlem una mica de la justícia escolar. És cert que quan tenim problemes de violència en un centre escolar podríem pensar, tendim a pensar que l'exclusió o el càstig dels alumnes culpables és la solució. Jo, personalment, a nivell ideològic, hi estic d'acord certament, perquè, esclar, s'ha d'evitar sempre que un nen el peguin. No hi ha cap excusa. Hi ha potser explicacions, doncs que aquest nen tingui problemes, etc. He dit abans que tractar els problemes de violència escolar és també ajudar els nens agressors. Per tant, ideològicament no tinc cap problema. El problema és que no funciona. El càstig no funciona. El càstig augmenta les dificultats. En aquestes qüestions de l'assetjament, per exemple, els primers que ens diuen que no castiguem els assetjadors són els assetjats, perquè tenen por. Diuen, si ho dic, si ho explico, serà pitjor per mi. I tenen raó. Quants alumnes es veuran obligats a abandonar el centre? És el que s'anomena la doble pena de la víctima. Per tant, hem d'anar cap a una altra cosa. Hem d'anar cap a una reparació dels agressors i de les víctimes al mateix temps, a través de coses que no puc explicar, però potser em fareu alguna pregunta, perquè fa 2 minuts em quedaven 3 minuts. Però bé, és la via que cal seguir. Després la formació, evidentment. La formació és el primer. Una cosa, si esteu d'acord que aquests problemes de violència escolar són sovint problemes de grup, ho he intentat demostrar ràpidament, i si ens adonem que en la pràctica totalitat dels països del món tenim mestres que mai no han rebut formació en dinàmica de grups, busquem on està l'error. És important saber què és la conformitat del grup, és important saber què és una minoria que actua, és important aprendre en la nostra formació com es passa la paraula en grup sense perdre-la, perquè una cosa és donar la paraula, però es dona la paraula amb condicions, només te la dono si m'escoltes. Es tracta de donar la paraula, no rebutjar donar la paraula. Per tant, alguns principis d'actuació. És l'última, estigueu tranquils, l'última diapositiva. 5 principis d'actuació. Primer, lluitar contra la solitud de les víctimes. Ho he intentat explicar. Per mi és una qüestió també de valors. És una utopia fraterna. Soc francesa, llibertat, igualtat i fraternitat, i jo m'ho crec. Principi número 2, els agressors tenen dret a canviar de comportament. Els més conformistes de tots són els agressors. No tenen altra solució, per tant, agredeixen. El 80% dels casos és perquè el nen no sap què fer, no sap què més fer. Per tant, hi ha molts programes, potser en puc parlar després al debat, molts programes es basen en la idea que s'ha de desenvolupar la capacitat d'empatia, evidentment, però també la capacitat de demostrar que hi ha diferents opcions davant d'un problema. Molt ràpidament, puc? Em deixes? Bé, no s'ha atrevit a dir-me que no tenia opció tampoc. L'exemple d'un programa que s'anomena programa de dilemes morals. He vist com funciona amb nens molt durs, alguns sortien de la presó, nois, a Canadà. Es presenta una situació, aquest grup, una situació que es treballa amb els joves per mostrar que davant d'aquesta situació hi ha diferents punts de vista. I dic bé, punts de vista. La situació, per exemple, que jo vaig veure era amb adolescents de 17 anys, on Pol, per dir-ho així, Pol, de 17 anys, si intento no parlar molt ràpidament, perquè deuen estar patint. Bé, Pol, 17 anys, que té una amigueta, Silvi, de 14 anys. És la situació que treballem.
La Sílvia es queda embarassada. És dur treballar això amb joves adolescents de 17 anys. Què fem? El punt de vista de la Sílvia és dir, és el meu cos, impensable que avorti, estic en contra totalment de l'avortament, estic a favor de la vida. Pol, 17 anys, diu, home, carinyo, t'estimo, però no em sento capaç de ser pare als 17 anys i penso que tu, a més, ho fumaràs tot en l'aire. I diferents punts de vista. El nostre punt de vista, és a dir, el nostre paper com a adults no és dir aquest és el punt de vista vàlid. Evidentment, hi ha el punt de vista de dir que la Sílvia té dret, ningú no la pot obligar a avortar. També Pol té els seus arguments. Nosaltres adults no hem de dir quin és el punt de vista correcte. El que hem de fer és permetre als joves posar-se en diferents punts de vista, és a dir, allunyar-los del model d'agressivitat que és l'únic que coneixen. Principi 3, no deixeu passar el temps, lluitar a favor de la prevenció. Ho dic als meus amics del Quebec, sempre esperem que els problemes es facin crònics per dir que els haguéssim hagut de prevenir. Principi 4, la qualitat d'un sistema educatiu o d'una escola no pot ser superior a la del seu personal, formació per davant de tot, i principi 5, lluitar contra tota discriminació, això és la igualtat. Aquests problemes de violència, com també els problemes d'aprenentatge, tenen al darrere una cosa essencial, i és que de manera prioritària afecten nens i nenes diferents. No hi ha un perfil únic. Dos nens poden tenir la mateixa diferència i no seran assetjats, però la diferència de gènere, també quan parlo de gènere de la homofòbia, o diferències relacionades amb la raça, el color dels cabells, qualsevol cosa, una minusvalidesa, tot això solen ser raons per la victimització. Per tant, hem de lluitar contra tota la discriminació. I després diria que la raó principal la resumiré a través de la frase d'un gran pedagog, va ser un gran pedagog polonès, Korczak, que va optar, va fer una opció clara en la seva vida que va ser fatal, i és que quan li van proposar que baixés del vagó en el qual duien els seus alumnes a Auschwitz, ell es va negar a baixar-ne. Gràcies.